Per evitar robatoris a les deixalleries, el Consorci per a la Gestió dels Residus del Vallès Oriental està instal·lant càmeres de vigilància als 25 centres de recollida selectiva que té a la comarca. Tot i que les deixalleries amb més incidències han estat les de Martorelles, Granollers Nord i Mollet del Vallès, les càmeres ja estan en funcionament a pràcticament totes les deixalleries del Consorci. Aquesta setmana s'instal·laran les càmeres als tres centres que falten, Castellterçol, Sant Feliu de Codines i Santa Maria de Palautordera. Aquestes càmeres estan principalment dirigides a les zones on es troben els contenidors amb els materials més fàcilment revaloritzables, com és el cas de la ferralla. A més de les càmeres, està previst també instal·lar-hi un sistema d'alarmes que funcioni amb sensors de moviment. Des del Consorci afirmen que han adoptat aquest sistema de vigilància perquè calculen que des de l'any 2008 han perdut uns 200.000 euros d'ingressos per culpa d'aquests robatoris.